Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Convidem que s'acompanyen en el programa d'avui perquè serà molt interessant per a tota la comunitat educativa, per a pares i mares i per a l'alumnat especialment que acudixen als diferents centres escolars des del passat dia 7, dilluns. Des d'aquest mateix dia, des de l'Ajuntament de Gandia, a través de la Regidoria de Polítiques Saludables i Sanitat, s'han instal·lat diferents taules informatives com aquesta que veuen, que l'objectiu és donar a conèixer a tota la gent que ve al col·le, pares, mares, alumnat, les recomanacions per a que les aules, els col·legis, siguin uns espais segurs. Com dèiem, cada dia són taules que van recorreguent els diferents centres escolars amb tota la informació, per exemple, tenen aquestes xapes enganxines. Jo em llave les mans i tu. És un dels elements que formen part d'esta taula en la qual, com no, no podien faltar les mascaretes, n'hi ha de diferents tipus. Estan aquestes i després, clar, estem parlant dels joves, dels més menuts, així és que són un disseny més atractiu. Anem a conèixer el detall, tot el contingut i com no podia faltar aquests fullets amb tota la recomanació que també anem a recordar amb la regidora de Sanitat i Polítiques Saludables de Gandia, Lluïna Gil, però abans estem parlant dels voltants dels centres educatius, així és que ens hem vingut nosaltres al Col·legi Joan Martorell i amb nosaltres està el seu director, Àlex Blasco. Àlex, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ha arribat un poquet més cap ací. Clar, dèiem, taules informatives, avui està davant del vostre col·legi. Jo crec que és una mesura, una iniciativa molt efectiva i que fa falta, no?, en aquests moments de tornada al col·le. Sí, efectivament, considerem que és molt positiu pel tema de continuar recordant a la gent la necessitat de no relaxar les mesures de seguretat per a tindre una tornada a l'escola segura. Ah, clar, encara que, tot i que són d'agrair i són, com deia, molt efectives, no deixa d'existir la preocupació, jo suposo que això ho heu notat entre pares, mares, l'alumnat, però sobretot els pares i les mares, estan un poc en alerta i això jo no sé si és positiu. Sí, en principi el fet de que siguem tots prudents o que tinguem aquestes reserves de cara a com va evolucionar tot, doncs en principi hauria de fer que actuarem de forma més prudent, no? Sí. Vist així, evidentment, doncs és positiu que hi hagi aquesta sensació en l'entorn. Parlem del Col·legi Joan Martorell. Com a exemple, quan va començar, perquè ha sigut un estiu molt atípic per a l'equip docent, per al personal docent, davant d'aquesta incertesa, no se sabia què anava a passar a partir del dia 7 de setembre, ha sigut un estiu complicat. Sí, la veritat és que jo ho ampliaria fins i tot, no? El 13-14 de març és quan realment comença a canviar tot, no? Som centres on l'educació presencial és clau i a partir d'aquest moment ens canvien les regles del joc i escoles amb molta diversitat i amb una bretxa social important ens ressentim en tota aquesta nova situació, no? No obstant això, sabem que som professionals, ens hem d'intentar adaptar als nous temps i aquesta és la idea en la que arrenquem ja en març. En concret, de les adequacions que hem hagut de fer durant aquest estiu, a partir del protocol que va aparèixer a finals de juliol, doncs vam haver d'anar adaptant tant el que és la infraestructura del centre com també les qüestions organitzatives. Ahir sí que m'agradaria assenyalar a mi el treball conjunt que s'ha fet, no ha sigut una qüestió del Joan Martorell, vull dir, tots els directors de les escoles,
amb Salut Pública, amb l'Ajuntament, amb la Regidoria d'Educació, amb les AMPES, vull dir, tot el que estem veient ara i el que ha permès l'inici del curs escolar en les condicions en les que estem és el resultat de molt de treball, també la inspecció, també des de Conselleria, vull dir, és la suma de tot el que ens ha portat a la situació d'avui, que evidentment no és ideal perquè trobem molt a faltar el que teníem pues, a principi del curs passat, però també estem molt contents del fet de poder tindre de nou una educació presencial. Educació presencial i segura, que per això s'ha fet el treball previ. Durant l'estiu ha treballat en diferents escenaris davant la incertesa de com anava a estar la situació de la pandèmia ara a principis de setembre. Hores d'ara, des del 7 d'este mes de setembre, s'ha fet un accés escalonat a les aules, però ha pogut complir el tema de les ràtios, teniu l'espai suficient per a garantir aquesta distància social de seguretat? Sí, en el cas concret nostre tenim un centre que permet l'accés per diferents portes dels diferents nivells. Aleshores, això ha sigut una de les mesures que han fet. Habitualment accedíem per dues portes, enguany hem obert també una tercera que ens permet tindre el centre diguem que fraccionat, no? en quatre blocs, encara que un accés el comparteixen dos, però després tenim quatre escales interiors que és per les que circulen cadascun de cicles. Per una part tenim la zona d'infantil, on ixen i entren als seus patis i aules directament, sense creuar-se amb companys d'altres cicles, i en primer, segon i tercer cicle pues, actuem de la mateixa forma. Clar, però es fa molt complicat, sobretot a l'alumnat més jove, a l'hora de l'esplai, del pati, el que no pot jugar a certs jocs, no pot arrimar-se més del que pertoca. Això és una situació també que a banda del control que suposa per al personal docent, també l'alumnat li afecta, suposa, de manera considerable. Sí, nosaltres per aquest motiu hem optat per una forma d'organització en grups estables de convivència, que es diu. Teníem també la possibilitat de distanciament, però pensàvem que si bé no anaven a poder relacionar-se dos grups estables de diferents nivells entre ells, sí que almenys garantir que dins d'un mateix grup estable puguen haver unes relacions més properes, no? I per això vam optar per aquesta forma d'organització. I després altres mesures per a evitar el que estaves comentant, del contacte entre diferents grups i demés, pues hem zonificat el pati, hem establert dos torns diferenciats de pati, abans tot l'alumnat del centre eixia al pati a la mateixa hora, ara ho fem en dos moments diferenciats, amb la qual cosa al mateix temps en el pati tenim la meitat de l'alumnat que teníem abans. Ja a nivell intern, entre vosaltres, professors, professores, com veieu la situació? Esteu tranquils? Esteu encara a l'expectativa de veure com evoluciona tota aquesta situació? Sí, jo crec que nosaltres no som més que també el reflexe de la societat, no? I en aquest sentit pues, tenim les nostres inquietuds. És cert que del primer dia avui vas afiançant i les formes de fer, i això també te dona tranquil·litat. Per tant, te diria que al principi de la setmana passada estàvem en més incertidumbre que en aquests moments, però evidentment no tenim ningú garantia de que al 100% vaig a anar tot bé. Per tant, ja el dic, volem quedar-nos en la sensació de que almenys estem tenint ja educació presencial, que nosaltres sí que la consideràvem fonamental, i volem agafar-nos a això. I després, en quant a pues això, tensió i demés, jo crec que la típica i la que pot tindre qualsevol persona també en el seu context laboral i també familiar. Perfecte, Àlex Blasco, com a director del Col·legi Joan Martorell, moltíssimes gràcies per atendre's en aquest moment. Hem tret del centre escolar un moment, sabem que té reunions pendents. Moltíssimes gràcies i enhorabona per la tasca que realitzeu en coordinació amb els responsables polítics per a que això, que els centres escolars com el Joan Martorell siguin espais, aules segures. Moltes gràcies i seguirem treballant a veure com evoluciona aquesta pandèmia. Molt bé, així no serà. Gràcies. Ja veuen, seguim nosaltres en aquesta taula informativa. Anem a recordar, però ara parlarem amb aquests dos joves que són els encarregats d'estar així atenent a tota la gent, però abans volem parlar amb la regidora de Sanitat i Polítiques Saludables que també ens acompanya. Així és que
Està així amb nosaltres Liduvina Gil, que és la regidora de l'Ajuntament, que havien quedat així en ella per a veure un poc la dinàmica i la iniciativa. Liduvina Gil, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, vostè porta l'enganxina, que es vega així, sí, una mica, que es vega bé. Jo enllave les mans i tu és un dels elements, dels productes que estan així en aquesta taula informativa, que varen començar el passat dia 7, el primer dia del col·le, i van a continuar de manera rotant, no?, per als diferents centres escolars de Gandia? Efectivament, aniran tant a centres escolars, escoletes i també instituts. Aquesta és una campanya que ja vam iniciar, si recordeu, després de la pandèmia, quan vam començar a eixir al carrer per a recordar a les persones l'ús de la mascareta i sobretot les recomanacions que tenim del distanciament social, el llevar-nos les mans, i després ara reforcem en el tema molt important que, com sabeu, que aquests contagis que estan produint-se, la majoria són familiars socials, doncs recordem en un fullet que estem tractant aquest tema, no? A part de, sobretot, els escolars, que s'ha preparat molt bé per part dels centres educatius, conjuntament amb la Regidoria d'Educació, Sanitat, Societat Ciutadana, i pues, un pla de contenció per a cada un d'ells, pues, tenen molt clar que, bueno, que almenys pues, tenen que els xiquets i xiquetes llevar-se 5 vegades al dia a les mans, ¿vale? Tenen molt clar, com us ha dit ahir el director en aquests moments, pues, que el distanciament social en l'hora de pati, en l'hora de menjador és importantíssim, i aquests grups estables que estan creant és molt bo, perquè quan se pugui produir algun cas, automàticament solament s'aïlla a un grup i no és tot el col·legi, per tant no deixen d'anar tots els col·legis a lo que és a classe. Hem de pensar que estem parlant, per exemple, en primària estem parlant que hi 12.800 alumnes al voltant d'aquesta quantitat, que són moltíssims alumnes, que serà difícil i que no tinguem ningú cas com hem tingut a l'inici de curs, algun centre, una xocoteta de incidències. Jo li diria incidències perquè el bo de tot és que n'hi ha un pla fet que actualment s'ha actuat immediatament, que ha actuat de seguida a Salut Pública, en seguida s'ha contactat a les famílies i en seguida s'ha controlat. Què és lo important de fer aquests grups estables i de tindre aquesta coordinació de lo que són els centres educatius a través de les dues regidories de Sanitat i d'Educació i en Salut Pública, aquesta coordinació que fa que la resposta siga rapidíssima i per tant que no vagi a més. Tenim així, vaig agafar un fullet d'estos, que és un dels que parla d'aquestes tres claus, per dir-ho d'alguna manera, ja va també les mans, amb mascareta, distanciament social, la gent acudís, pares, mares, perquè la idea és estar a la porta del moment d'accés a l'aula per a que quede ben clar a tots els pares i mares que venen a portar el seu xiquet xiqueta al col·le, en aquestes claus fonamentals, que és molt directe, no? Tampoc és comentar ninguna història massa complicada, és molt bàsic, aquestes recomanacions a la ciutadania. Efectivament, un fet molt visual, perquè, bueno, sabeu que teniu també moltíssimes persones de diferents països i a vegades és més complicat el tema de fer-ho en llengües, per tant, tot és molt visual. És molt important l'ús de la mascareta, és molt important ara en l'escola el llevar-se les mans i per això també se fa la prevenció abans d'entrar. També el que es pren la temperatura, com sabeu, els xiquets i les xiquetes abans d'entrar a l'escola, però sobretot és molt important la mascareta, el bon ús i quan ens la llevem, com ens la llevem, perquè si no, pues podem infectar-nos, o sigui que d'alguna manera aquestes recomanacions són bàsiques i sobretot, en aquest cas, l'enganxina, com tu has dit molt bé, pues és molt fàcil per a xiquets recordar-la i té molt d'èxit. Algo divertit. Algo divertit i ells es recorden en tot moment. Jo crec que ells són molt conscients d'aquest tema i per això creguem que aquesta campanya que l'havíem feta, que era important repetir-la i també pues, el repartiment de mascaretes, estem repartint mascaretes de FP2, estem repartint també per a la gent major, per a la gent més gran o per a la ciutadà normal, i també estem repartint per als més menuts i les més menudes també les mascaretes reciclables que són homologades per 29 usos. Per tant, per almenys podem ajudar una miqueta a les famílies que potser tinguin algun problema per a poder tindre aquestes mascaretes, pues, també en aquesta campanya tornem a incidir en l'ús i sobretot el que tinguin tindre accés, que tot el món pugui tindre mascareta. Seguir parlant, però en el seu permís anem a comentar alguna miqueta en aquests dos joves. Qui dels dos en parla? Com el diuen? Justo. Justo. Jo crec que me comentes, perquè jo he mostrat un poc, no?, lo que tenéis en esta mesa informativa, que és la misma mesa que recorre tots els centres educatius de Gandia. ¿Qué es lo que, coméntame tú, lo que tenéis? Pues lo que hacemos es venir a las 8:30 antes de que entren los niños al colegio. Ah, claro. Para que nos vean y entiendan que el bichito sigue estando, está ahí, y que ya desde por la mañana antes de entrar al colegio
que tengan sus recomendaciones de cómo lavarse las manos, claro, de que claro. se tienen que poner la mascarilla y que tenemos que tener esa distancia social que a los niños todavía les cuesta. Y yo cuenta, muéstranos tú que te ves los guantes, porque yo antes he hecho algo muy que no se debe hacer, que es tocar la mascarilla. Tú que llevas los guantes, muéstranos, porque estamos hablando de edades, cortas edades, correcto. Y están las básicas que nos comentaba Liduvina. Claro. Para los más mayores, que son las FP2, y luego tenemos estas para los niños, que son con dibujitos y así les llama más la atención a la hora de ponérselas. Muéstranos, porque hay diferentes diseños, ¿no?, de mascarilla correcto. con dibujos. Sí, sí. Además de tener estas con dibujitos, que son animalitos, son dibujitos, son princesitas, pues tenemos la de los mayores. Claro. Y así a ellos les llama más la atención, aparte los colores, que para los niños es algo... Sí. Más atractivo. Correcto. Decís, estáis aquí a las 8:30, antes de que abran las puertas de los colegios. La gente se acerca, la gente lo agradece un poco. ¿Es efectivo el que estéis vosotros aquí? Lo primero que hace la gente es venir a ver qué hay, sobre todo los niños. Les llama la atención el qué hay ahí. Y entonces es cuando ya pues les dices, mira, pues son las prevenciones, las recomendaciones, cómo lavaros las manos... Y sí que se involucra a la gente. Perfecto, bueno, un trabajo muy importante el que estáis haciendo ante las puertas de los colegios. Muchas gracias. Vale. Bueno, Comelle, importante esta tasca de Magafar, porque usted comentaba, Liduvina, que claro, en los últimos brots que estén parlando... Ay, café un altre. En los últimos brots, parlem de brots familiares, sociales, y por eso estaba, te informamos cómo prevenir el contagio en reuniones de amigos o familia. Es importante, tenemos claro, porque muchas veces sembla que quedem en la familia, no hi ha perill, però sí, i de fet està demostrant-se. Sí, efectivament, ara estem en un contagi, com sabeu, que és de tipus familiar i social. Per què? Pues perquè quedem en la família, que a millor són conscients que no són d'ací, que són d'Alacant i han vingut a dinar, que a l'hora de dinar tots ens lleven la mascareta, però no tenim la prevenció de guardar la distància del metro i mig. Si encara que siguem família o encara que estem en amics, molt amics, hem de guardar les distàncies, perquè a l'hora que ens llevem la mascareta, automàticament pot estar el contagi, per molt amics que siguem. Per tant, el que se tracta en aquests moments, sobretot, sabeu que estan havent contagis també de tipus laboral i està produint-se a l'hora de l'almorzar. Quan la gent para a almorzar, doncs clar, ens sentem tots junts en la taula, ens llevem la mascareta i a millor si una persona és asimptomàtica, doncs automàticament aquesta persona no li ha afectat, però una altra persona el pot agafar i automàticament tenim totes aquestes 5 persones que han estat almorzant o 9 persones que les tenim en un contagi. Clar. I això genera pues, un seguiment de més de 30 o 40 persones per part de Salut Pública. Per tant, és necessària ara la responsabilitat. Jo estava esperant una miqueta que es començava l'escola per a veure si una miqueta la gent s'assenta i sobretot una crida a la gent jove, perquè sí. la gent jove no està donant-se compte que és normal perquè són joves, no veuen el perill, però clar, hi ha reunions de xiquets, xiquetes de 16, 17 anys, 18 anys, tots junts, sense mascareta, després se reunissen, se baixen la mascareta, això és superperillós, perquè, pues, perquè després ho porten a casa, en la casa pues, hi ha persones més vulnerables, com els seus avis o com els seus pares, per l'edat segons que tinguin, i a partir d'ahir se posa un contagi que avui en dia té moltíssims casos que van darrere, perquè aquesta persona després anirà al gimnàs, o aniran els companys a córrer, o se'n va a veure una altra família, o se'n va a un altre espai públic a fer esport, amb la qual el contagi és tan gran que és molt difícil això de controlar-ho. Sí. Per tant, cridem a la responsabilitat, perquè no pot ser que la sanitat al final tinga tota la càrrega. O sigui, nosaltres tots demanem que vinguin més rastrejadors, que hi hagi més metges, no, no, però vostè la seva responsabilitat ara en aquests moments per a controlar aquesta pandèmia en aquests moments és la responsabilitat de cada un. Clar. Jo suposo que Liduvina no serà l'última iniciativa que es va emprendre des de la Regidoria de Polítiques Saludables i Sanitat de l'Ajuntament de Gandia. Ara sí, està esta, en l'inici de les classes, però continuarà, suposo, noves campanyes durant tot aquest temps per allò de la responsabilitat i la seguretat de totes les persones. Suposo que continuaran treballant al respecte. Doncs sí, ara va una altra nova campanya de fer-te un selfie, mantens la mascareta per fomentar, sobretot, encara hi ha gent que és reticent mantens a portar la mascareta. Una altra nova a la porta dels col·legis,
posis ja en un cartell gran en el que se diu, bueno, vostè quan deixa el xiquet ja li ve la temperatura, no deu d'esperar-se a la porta a veure que entra el xiquet. O sigui, hi ha coses tan, tan simples que les pares, les mares, o a veure els iaios, les iaies que porten els xiquets, clar, tenen, volen veure-lo entrar per si a cas, però una vegada ha entrat a la porta del col·le ja no és necessari estar ahí. Claro. I per tant, això ja és pues, una feina que té que fer la policia d'anar a dir-los, mire, el meneges, no? Per tant, aquestes cosetes, pues anem millorant-les, aquelles cosetes que en esta setmana estem valorant, a veure què ha passat, com s'ha portat endavant. Tenim una reunió, els quatre departaments de l'Ajuntament de Gandia, que és en este cas en el regidor de personal, que depenen dels informadors, Seguretat Ciutadana, Educació i nosaltres, Sanitat, per a tots els centres que ha hagut algun desajustos per reconduir-ho i també, com diu, per preparar pròximes campanyes tant per a dintre dels centres com per als centres ara que, per exemple, el nivell social ja pront anem a reobrir també els centres de convivència. També hem fet un treball, campanyes importants, però poquet a poquet també van a obrir-se a millor els centres socials. Per tant, hem d'anar conscienciant a través de campanyes a tots aquests col·lectius perquè retornen a aquesta normalitat en la major seguretat posible. Bueno, Lluïna Ángel, com a regidora de Sanitat i Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia, moltíssimes gràcies, enhorabona per la tasca que està realitzant des del primer dia de la pandèmia i veiem que té les coses molt clares i quin és el camí a seguir. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt final a este magazín que volíem dedicar especial a la informació al voltant de la Covid-19 en els accessos als centres educatius. Hem acudit avui al Col·legi Joan Martorell, però esta taula continuarà recorregant els diferents centres escolars per a deixar ben clar, sobretot, aquestes recomanacions. Ja va bé les mans, mascareta i distanciament social. Posem el punt final a este test de magazín. Gràcies un dia més per la seva companyia, per la seva atenció. Ja saben, en la web telesafor.com tenen tots els programes i volen tornar a recuperar-los. Gràcies i fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.